Deixeu-me també que després d'aquests dies de tanta polarització, on rebem pressions de totes les bandes perquè ens definim completament en un costat, ens definim completament en l'altre, perquè ataquem els rivals com a adversaris, perquè entrem en el llenguatge de desqualificació, no ho farem, podríem fer-ho, però no ho farem, perquè creiem fermament que s'han de canviar les formes de fer política. I deixeu-me també que quan això, quan ens diuen equidistants, quan ens diuen ambigus, una altra cosa que ens hem hagut de sentir moltes vegades aquests dies és que som covards, perquè altres estan disposats a mullar-se fins al final i en canvi nosaltres no. I fins aquí hem arribat. No acceptem lliçons de ningú, i menys de convergents que fins fa dos dies no tenien ni idea del que era la desobediència civil. Som molta, molta la gent del poble, molta de la gent que està aquí, molta de la gent que està als barris que ens rodegen, som molta la gent que ens hem arriscat personal i professionalment durant anys per defensar els drets laborals, fent desobediència civil per aturar els desnonaments, arriscant-nos a detencions per defensar els drets de les persones migrants i migrades. I els senyorets de Convergència on eren? No només als despatxos, no només eren als despatxos. Els senyorets de Convergència estaven amb el Partit Popular signant les mateixes lleis que ens reprimien a nosaltres quan defensàvem els drets laborals i els drets socials. Així que lliçons, ni una, ni una.